Cena, el sopar, perquè llavors així la gent arriba, fa una copa de vi o fa el que sigui i després fem el sopar. I llavors després del sopar fem el concert. He fet també de dinar abans, de sopar abans, que abans era com va sortir una mica casualment. I després ens vam donar compte amb el temps, que realment és el que fa també una mica la màgia, perquè quan arriba el moment del concert la gent ja ha parlat entre elles i ja s'ha creat un ambient maco, no?, entre les persones sí, i tal. I moltes vegades que els músics també coneixen la gent que serà el que l'escolta al concert. Això d'un concert en una casa, això ara no estic segur si ho ha fet aquí a Espanya, però a Nova York es fa molt això, és molt comú allà, no? Perquè hi ha molts músics, i gent de, no només de jazz, però sinó també de música clàssica, música de càmera. És una època que, igual tocar en directe, s'està tornant cada vegada més complicat, perquè hi ha menys espais, hi ha molts músics ara, a Barcelona hi ha molts músics joves i tot. Produeixen moments molt màgics i es toca molt a gust. I llavors això ho gaudeix tant el músic com l'escolta, no? Va començar a venir gent que no s'ha jugat. La primera vegada em recordo que trobava gent així com molt gran, no? Això és una casa, i nosaltres, sí, bueno... Que es quedaven una mica com desubicats, no? Com, i llavors, ah, bueno, però... i ara aquesta gent és la gent que sempre, o sigui, tenim sí, que sempre un concert fa 3 mesos o així, que alguna senyora va trucar per dir, això és que... Ah, no, és que mira, estem plens, i va començar, no, sisplau, per favor, no, no... Ens podem quedar fora! They say he wandered very far over land and sea. Per nosaltres és com un espai més, a nosaltres fa molta il·lusió. També de l'altre costat, des que tenim a León, podem anar molts més a concerts i poder tenir un concert a casa és un luxe també per nosaltres, no?